ficat, Maria, és de maig, perquè és un nom que a Maria realment no li diem Maria, li diem Miriam. Maria és un nom llatí i ella no ho era, era jueva. El seu nom era Miriam, Miriam. Però clar, els cristians, quan tenen el nom de Miriam, a ells no els diu massa, però són cristians que provenen, són cristians neojueus, que han deixat el judaïsme i s'han fet cristians. Ha hagut ahí un cisma tremendo en els primers cristians, en el que uns segueixen a Sant Jaume, Santiago, i altres se'n van darrere de Sant Pau, Pablo, que diu que els cristians no cal que siguin jueus. Abans havien de ser jueus. Era una secta jueva. Este diu, d'això s'ha acabat. Els gentils poden ser també cristians. Els cristians, claro, els gentils que volien fer-se cristians, nazarens, segons l'època se li diuen d'una manera o d'una altra, tenien unes barreres tremendes a l'hora de fer-se cristians, perquè si seguien els rituals jueus iniciàtics, s'havien de fer la circuncisió, i una cosa és que te la facin quan acabes de nàixer, no pots protestar, ni llibre de reclamació, ni res, i una altra ja de major agarrar i et tallen el prepuci. Això a molts dies, bueno, les dones a lo millor, però vosaltres a mi no me busqueu per ser cristià, que jo m'estime molt el prepuci. Entonces, què farà Sant Pau? Diu, che, bueno, no diu che, però ja m'imaginem. Però cal, diu, che, s'acabà la broma. Farem un concili, els primers, i diu, ja no fa falta tallar-se el prepuci. Vinga, va deixar coses clares. I dos, l'altre tabú, que també feia molt retirar molt als gentils, era que estava prohibit menjar porc. La no ingesta de porc, del cerdo, té un sentit en les zones àrides i semiàrides, perquè el porc és un animal que no suda i quan arriba a un oasis se revolca. Mentre els animals arriben a un oasis, siguen dromedaris, siguen cabres, ovelles, vaques o el que vulguin, quan van d'oasi en oasi, aquestes poblacions nòmades, i arriben a un oasi, se ponen a veure. El porc se revolca i ningú pot veure. Entonces que hay un tabú, es un porc, clar, porcàs, i ja està bé, o som el porc o farem un altre, si alguna de dos. Mirem també se'n passa. Sí, exacte, si els hi han captat, miren de les crítiques, a més això prové d'un nom similar en euskera. La qüestió que la solució és el tabú dietètic del porc. Els pobles estos nòmades del peridesert, el que serien els musulmans i el que serien els jueus, tu dius, ei, aquí no es poden anar ningú en porcs perquè mos destrosses això així i després ningú pot. Que de quina manera fas que aquest tabú siga seguit? El porc únicament se dix per a menjar-te-lo. En general tampoc ni siquiera per a pintar-lo i fer decoració en casa, no, no, és menjar-te. Vull dir, no se dix com a muntura. No serveix com a cavall de guerra, com a muntura de guerra, ni per a llaurar, ni per a portar carros, ni per la llet. No serveix per a res excepte, això és importantíssim per a menjar. I és més, se busca la vida. Tu soltes el porc, se'n va, arreplega el que siga, s'ho menja i torna, gros, lluet, la mar de bé, i l'aigua que necessita per a revolcar-se la trobarà en els llocs on plou, encara que siga de massa, però no és un se revolcarà i tornarà també, perquè el no poder suar ha de revolcar-se. Perquè és un problema, una característica, que com no pot regular la temperatura, com vosaltres sudant, ell s'ha de tirar en aigua. Què passa? Què fa Sant Pau? S'ha acabat. Un altre cop fora. És que no mos fem més fa perquè no podem menjar porc, que vull anar a la mar de bé, aquí en Grècia, el porc se'l va a monte, torna i vosaltres veiem la mar de bé. També podeu menjar porc. Jo sí, mos fem cristià. No sé si m'ho digui, vull dir, ja no estaven, hi havia dos barres insalvables per als gentils, i el cristianisme després de Sant Pau és, uau,
combinant elements de la cultura jueva i de la cultura diguem, helenística, la grega clàssica, helenística, romana i demés, i llavors és aquesta enorme síntesi fantàstica des del punt de vista intel·lectual que és el cristianisme. Pues bé, no sé per què contava això. Sí, del nom de Miren, Miren, que què passa? Quan arriba Gran Maria, què passa? Que els romans, ja dit, que el cristianisme és una síntesi del món jueu i el món romà, que és helenístic, eh? I què passa? Que havia una deessa molt seguida, molts de vos, darrere, mal que diu, que era la deessa Maia, o Maia, que era la deessa de les flors. O sonó la abeja Maia? Sí. Home, clar, les flors. Claro que sí. I li van dedicar fins i tot un dia, perdó, un mes. El primer mes de la romana era març, a la guerra. El segon, el mes en què s'obrin les flors, el dimensem a abrir en flores, abril, de la plenitud de la floració, una divinitat que cuidava de les flors. O són el mes de maig, el mes de les flores? Home, clar que sí. Com flores a Maria i com flores a Porfía. No sabia jo mai qui era. Líos, tu... Buen viscut, de tant que vos ha cantat, a mi, que bonico, que bonico. Hòstia, de tornar això, estic claríssim. La qüestió... Que cabrón. Home, allò era de veritat, i no estem mamarratxats que feu ara en classe. A veure, a les parceries. Entonces, un combinat entre Miren i Maia... Aquí estan totes en aquest combinat. Aquí esteu en aquest nom, Maria, que abans era quasi obligat, quan, després de la guerra, a les dones, i Rosa, la, que va, un, la Rosa se introduix tardíament en el cristianisme, però assoleix una certa rellevància, fins al punt que a Maria se li diu la Rosa mística.